el que veig aquí és que jo tota la setmana que us estic demanant que em digueu que parlarem, que em direu, que em preguntareu i no dieu res, que improvisarem i tots aquí en xuleta, anar llegint... Però si a mi no me deixa, improviso en talla. Me diu, passem a la següent secció. Música per Kinky, Carlos i Baixasots. Macarrima català, Johnny, emergente los socis. Bones a tots, imposants i imposants, paies i paies rurals, gent incorrecta, macarres catalans i moltes coses més que sou, però que avui no direm perquè si no això no acabaria mai. Bueno, avui estem aquí amb el segon convidat, l'Adrià. Molt bones. Estic molt content de vindre. Sempre, home, és un plaer ser aquí, ser els primers a vindre. Teníem ganes, de rebre't. Intentarem passar-nos-ho bé. Home, i tant. Abans de començar amb totes les seccions i tot, farem com l'altre dia vam fer amb la Susana, que és lo de les 20 preguntes, que vam dir que faríem una mica de competició entre els convidats. Li fotem, vale? Trec. Ah, sí. Treu, fica el cronòmetre. Sabem quan va trigar la Susana, per comparar? Ho ficaré, quan ho edita, ho ficaré. Vale. Per fer una mica de rànquing. Però aprox és bastant fàcil superar-la, no? Sí. Va com molt lenta. Bueno, se va allargar amb algunes, i n'hi havia una que no li sortia i es va... Sí, ho va fer superbé. Era la primera també, sí. Era la prova. Vale, va, 3, 2, 1 i... Has fotut? Matí o nit? Nit. Cafè o cervesa? Cervesa. Muntanya o platja? Muntanya. Un menjar que no et cansaries mai de menjar? Escudella. Un lloc on t'agradaria viatjar? A Estats Units. Un hobby que tinguis fora de la casa? Futbol. Una pel·lícula que recomanis? Oh, aquí t'he pillat. No soc massa de pel·lis. Un esport que t'agrada mirar o practicar? Tots. Un defecte teu? No en tinc. Una virtut teva? Tampoc. Que sóc una persona molt alegre. Vale. Si poguessis sopar amb qualsevol persona famosa, qui seria? Més indiferent, no tinc cap problema. Tinc tema de conversa per tothom. Un tipus de música preferit? Rock. El millor dia de la setmana? Divendres. Dolç o salat? Dolç. Un animal que t'agradi molt, sense comptar els de la casa? Los gos. El gos, que també, bueno, és val. Un lloc del poble que t'agradi especialment? Oval. Un record molt bo que tinguis? Un record molt bo. N'hi tinc molts el dia que van néixer els meus fills. Vale. Molt bé. Una cosa que et fa riure molt, que sempre que passa rius? Quan m'expliquen un xiste. Vale. Una cosa que et posa nerviós o et fa enfadar? Quan me canvien els plans. I si tinguessis una setmana lliure total, què faries? Sofà i tele. Toma ja. Molt bé, no? Que poc original, no? Sofà i tele. Sí, però... Jo t'ho juro. Mira, jo quan marxo de vacances, li dic a la Clara moltes Molts de vegades. l'hotel. Jo és que soc... No, quan marxo no soc de fer coses, soc de relaxar. Ja faig prou tes coses quan soc aquí. No et dic rodar tot el dia, però anar a la platja, sopar per allà... Bueno, jo a la platja no em diu res. Clar, però si te'n vas a Hawaii no t'estaràs tot el dia tancat a l'habitació. No, home, no. Clar, per Això això està clar. Sí, però si no li agrada la platja no s'anirà a Hawaii, digo jo. Bueno, no té per què, no? També està bé, no? Algo tindrà. Escolta, no sé els temps. T'has deixat un minut i 20, ha fet. Les has comptat? Un minut 26. No, hi ha hagut una que no ha respost. No, sí, ha dit alguna cosa. Un minut 26, No? vale, recorda millor. Jo Sí, pensava que sí. les he contestat totes. Sí. Bueno, molt ràpid, eh? Sí, un minut 26. Posar llistó ben alt. Joder, se pot superar, tampoc. Vinga, ja. Vale, molt bé. Passem a la secció d'actualitat. Venga, va. Lo que opinan de mí me da igual. Yo no soy falso ni hipócrita. Yo digo las cosas en la cara. Quien gusta de mí gusta, quien no le gusta, no le gusta. Y la vida es así. Sí. Venga, Vale, va. actualitat, Cristian. Començo jo? Què roda el món? Bueno, és que una mica. Aviam, jo m'he perdut una mica també, perquè estem a dia 13 de març. L'última vegada que em gravava va ser fa 3 setmanes, potser? Sí, 3. I estàvem aleshores parlant de La llena. la Serra de la Llena, que ja se va fer. Estàvem parlant de que el proper que hi havia era Carnaval, que és demà. Això probablement sortirà després. No ho veureu, perquè... Sí, però bueno, això ho parlarem al final del podcast perquè és programació també actual. Voleu parlar del porta a porta? Bueno, jo vull parlar que avui... Perquè ha començat. Avui, 13 de març, s'estrena Torrente. La nova pel·lícula... Les heu vist, les altres? Jo ni me n'havia enterat.
Pues sí, que s'estrenava. que no hi havia ni tràiler ni res, vull dir, no han fet ni premier ni res, vull dir, quan surt la... Què vols dir, que és sorpresa? Sí, no hi ha crítics que l'hagin vist abans, ni famosos, ni alfombra roja, ni res d'això. És que el bomber... bueno, vam fer un grup. Ah, sí. Per anar a veure la vam fer un pel·li. grup, no, vam fer un grup d'homes de WhatsApp. Vale. Només d'homes, que no hi hagués sentit. Jo no ho volia dir, però se va fer un grup, tio, per anar a veure Torrente. No, no és per això. Com que... Ah, jo pensava que eres per Per fer fer la pues, quedar un dia pues, només dels homes, Vinga, esmorzar. per exemple. Com si no jo ho hi fessin. soc, Bueno, més enllà de la pel·li de Torrente, que és actualitat, però no sé si hi ha molta gent que Però per si importa. algú no està bé al dia i li interessa. Abans de parlar d'actualitat, anem a fer una valoració de com va anar la de Serra de la Llena, no? Perquè l'Adrià ens va acompanyar com a representant individual, però també com a representant dels caçadors. I tant. I... bueno, eren pocs, no? El grup de Juncosa, Sí. però eren molt treballadors. Els que Van fer bastanta feina, portaven bastanta maquinària, no? I, Joder, flipes. I els que vam anar estem tots forts. Hòstia, jo vaig flipar el ritme que porten, tio. Però què et penses tu? Sí, me deia, però donem feina, però manen coses, però donem més camins que això. Però que no cal que quedis bé tampoc. Que te dic en sèrio, tio, que jo flipava. Dic, hòstia, això no ho acabarem potser avui. Devia portar la nevereta plena. Vam fer un tram bastant, potser pel que em van dir, dels complicadets, i vam fer bastant rotllo. I la veritat que molt... Home, hi havia gent. al final. Pensa que vam recuperar 30 quilòmetres en total de camins i senders de la serra. No, jo havia tastat dit a 30 quilòmetres. No, una barbaritat. Quants n'hi ha a Lleida? Fins a Lleida. 40. Sí, sí. Però bueno, entre punts, clar, pensa que nosaltres començàvem des del camí del Mas del Metge, quan hem anat cap a les Vidales. Començàvem per trams, no? Començàvem una punta, l'altra, i el que anaves a fer és trobat al mig. Sí. Nosaltres, el tram que teníem era 1,5 quilòmetres, però després ens uníem amb uns altres, que eren els de Lleida i els de Garrigues Altes, que venien per l'altra banda, i en total el nostre tram del canvi, que era el camí vell de Molins a Juncosa, eren 3 quilòmetres, bueno, 2,5 quilòmetres, més un bossi que vam fer també del camí ral de Reus a Lleida al seu pas per Juncosa, que és on està la fita dels Tres Termes, que jo també vaig recuperar un grup de Lleida, però que també estaven dins de la nostra coordinació, i allà potser se van estar tot el matí, en fer allò, que els seus trams eren més fàcils. I nosaltres, que Potser seríem... no estan acostumats a fer anar... Clar, som grups excursionistes. Clar, nosaltres la sort que vam tindre que no ens vam trobar molt arbre gran, no vam tindre que tallar gros. I sí. Va ser més que res Algun tram, motosserra llarg i bàsicament desbrossadora. Sí, jo l'única espineta que se'm va quedar clavada va ser que amb la Sílvia, quan vam anar a gravar el track, vam interpretar que el camí passava per... Ja arribes a un punt que te perds, perquè estava molt brut, i vam interpretar que el camí seguia per un sender, que resulta que era un sender que portava un tros, on hi havia un mas, però no era el camí vell autèntic. Sí. I estan allà in situ, el Ricard, no? Sí, bueno, van estar mirant-ho i van veure que el camí pujava per un altre lloc que anava molt més recte. I vau tindre que arreglar allà en aquest moment? Clar, aquí, en aquell moment ja ens quedava poc temps per tornar, perquè havíem de tornar cap a Juncosa, i l'únic que vam fer va ser marcar-lo Vale. per a, de cara a l'any que ve, que segurament se faci una tercera edició. Aquí a Juncosa també? No, cada any ho auspicia un ajuntament diferent i ara s'ha ofert el del Vilosell per a ser l'organitzador. Vale. Però bueno, l'important és que tingui continuïtat, No, sí. perquè hem sigut, d'un any s'ha passat de 130 o 120 voluntaris a 175 aquest any, i l'any que ve, doncs jo què sé. Vols dir que pot Una mica la pega potser és que d'aquí faltava gent. Vam ser 8 o 10, que eren 8 o 10 al nostre grup, més la gent que es va quedar a cuinar i... Sí, seríem uns 15 en total, Sí. com a molt. Que fer-ho aquí hagués estat xulo que... Bueno, al final més potser participació. més gent que tingui tot això, motosserres i... No calia. Pensa que va vindre la Clara, per exemple, i portava les tisoretes elèctriques i anaven a darrere. Si quedava alguna coseta, doncs anaven traient o treure la brossa que quedava al mig. Clar, pensa que és que ja ells anaven, no sé quan, bueno, desgossadores, motosserres, Bueno, anaven tallant per davant. el Xavi motosserra. El Xavi i el Josepet anaven amb els motosserres llargs, Sí. el Xavi portava el motosserra de mà, la petita. i doncs... Vull dir que ja, quan tens Sí, quasi no, que fa no. nosa, saps? Val més anar per darrere netejant i apartant i tal, i bueno. Clar, quan vas amb la desbrossadora et comença a passar gent, un te passa per aquí, l'altre... Se foten nosa. Algun susto i tot mos va fotre. I bueno, i el dinar bé, però després el dinar superbo, la veritat. Però Com després... explicant-ho? No,
Cassola de Cassola de Tros, Tros, la va fer el Jaume, va quedar espectacular, va Pues quedar deu ser la que boníssima. més ha quedat perquè... El ple de pobre. Bueno, podem tancar... Bueno, això, la pega seria aquesta, que després ens vam menjar també, entre pocs que quedàvem, Ens van quedar 4 euros Ah, allí, rentar, vam bueno, això tindre ja que saps, a recollir netejar. rentar. Això ja saps què passa. Me vaig perdre el Barça. Total. La primera part te vas perdre. Sí. Què va? La segona la vam veure al bar, no? Sí, la segona la vam veure. Sí, Després sí. vam fer algun cubetet a dalt. Sí? Sí. Home, el descanso de Guerrero. No us vaig veure jo aquell dia. Bueno, ens vas veure... Segur que ens vam veure. Ens vam creuar, segur que creuar. Bé, clar que us vau veure si feu un sopar junts. Bueno, ja ens entenem. Bueno, per tema Serra de Llena, pues, no sé, agrair a tots que van participar. Tema actualitat del poble, és que hi ha temes també candents com són lo dels pisos de l'Ajuntament, que estan a punt d'inaugurar-se. Després, potser millor. Ho podríem xerrar després o ja ho deixem per pel proper podcast, perquè encara queda un mes, Sí, més d'un mes. encara en farem un altre. I podem passar... Bueno, si voleu parlar d'una actualitat mundial, però és que està la, Estàs tan ficat en política. és que està la cosa xunga, tio, està la cosa xunga. Havies comentat lo del porta a porta. No? Sí, Has comentat. més actualitat local. Jo no hi plego a res, no pot recordar. Jo a casa meva és el millor que es podia fer. Sí? Sí. Esteu estic contents? contentíssim. Ah, sí, la Clara ho va dir l'altre dia. Ho estava parlant. És gran, que va a cuina, Adrià. Amb la Marta. És gran, li caben 3 cubos allí. Jo a vegades m'hi fixo, quan passo quan torno molt tard, pues ahir, a mi, per exemple, que tornava de Fraga, i vaig veure alguns cubos que no donen bé sí, saps? I pues n'hi havia 3 o 4 bons allà. Però tu has vist el camió? No. Si ho tiren la merda i s'aguanta amb pinces, allò, tio. El porten a rebossar. Ja. Jo crec que hi ha gent que potser no li han agafat algun dia tan ple que està, potser jo... Uah, sé que hi ha queixes, Hi ha queixes de que se deixen alguns cubells que... No, és que l'altre dia passava i passàvem per la cooperativa, per aquí, com si vinguessis de la Marisol cap a la plaça, i tirant-los amunt i rodant cap a l'altre costat, Bueno, jo crec que s'ha d'acabar de perfilar una mica, segurament que hi haurà queixes, però jo la No, però jo no dic que iniciativa així, del jo dic que el camió, que no hi cap més basura, vull dir que van... No sé si vam a algun poble abans d'aquí, Segur. i allò... Sí, és que van per hores, crec. Aquí venen al matí, s'aca la Granadella i van cap al migdia. No sé si Vale. deuen fer A una migdia l'orgànica donarà un bo. No sé si ho fan amb tot o Aviam, com va. Fins ara l'únic que hem rebut a l'Ajuntament és d'alguns veïns que ens diuen que no han passat, però que sol ser perquè no ho han ficat bé o no ho han tancat, però hi ha alguns casos que se'ls han deixat també. Aquesta gent que els hi posen 3, 4, 20 etiquetes, potser valdria la pena que se'ls agafés i se'ls assessorés una mica millor, no? Perquè molta gent gran, No sé Clar, no sé gent- el que és l'etiqueta. gent No, que posa una l'etiqueta etiqueta aquesta roja de que ho has fet malament al cubo. Se l'emporten o no? No, si ho tens malament no, és a dir, si poses plàstic el dia que no toca el plàstic, Bueno, això a l'acabar l'any, qui ho faci millor, doncs un premi, un pernil. ens pujaran el preu a tots igual. Clar que sí, De la sí. gestió, no? Això sí. Sí, està Segur clar. que sí. Bueno, és que actualitat mundial, tio, és que Tu ets el que tu sabes. és que passen tantes coses tan ràpid que és impossible estar al corrent de tot el que està passant. O sigui, ara hi ha guerra a mig món, no?, pràcticament. O sigui, se podria considerar tercera guerra mundial, no? Perquè lo d'Iran ja és com que ha involucrat a Iraq, s'ha traspassat a Iraq. Afganistan està en guerra amb Pakistan també. Doncs és com una zona ara mateix, Israel, que òbviament és qui ho causa tot, no? Estats Units, o sigui, qui no està en guerra ara? O sigui, és com que es van posicionar, no? Els aliats uns i els aliats uns altres. Bueno, al final si et posiciones és el que et toca. Ja. Llavors, com que passen tantes coses tots els dies, i són guerres, les guerres d'avui en dia que no són guerres de trinxera, que és com, jo te mato a tu, saps? Com, no, són guerres supercovards, saps? Com t'envio una bomba... Una bomba, sí. I... Te rebenta un edifici. Impersonal, Sí. saps? Exacte. Llavors és que és impossible seguir l'actualitat. I jo personalment no l'estic seguint, saps? És com llegir no us agrada, en vez de tirar els bombes. Per fer alguna cosa diferent, saps? Com era jo que deia... No cal dir-ho. Digue-ho. No. Vam fer una broma molt dura, però No, molt però bona. és un altre podcast. Sí. És igual, ja, això ja... És per fer-nos la competència. No, tranquil que no. Passem de secció. Sí, podem continuar. Jo porto una secció que es diu Los garchos de Juncosa.
Vale, en aquesta secció, primer he de fer una pregunta a l'Adrià, que no sé si la tens una mica... Ara s'ha acabat la temporada del... Bueno, quan s'acaba... S'acaba el que és la caça menor... Bueno, tot se regeix per un ordre de vedes i normalment sol començar a l'abril i s'acaba... A l'abril se tanca. Vale. Ja el tor se pot caçar fins a una època, la perdiu se pot caçar fins a una altra... Tens més o menys comptat els jabalins que heu caçat aquesta temporada? Més o menys. Quants? Aquest any uns 80 o així. Vale, 80. Falta 3 setmanes per acabar, que esperem arribar al 100. Vale. Jo te diré... Feu batuda, no, aquest fin de? Sí. Demà. Les 3 setmanes que queden farem. Sí. Molt bé. Jo te diré diferents armes i tu m'has de dir amb aquestes armes quants creus que haguéssiu matat? Vull dir... Jabalins només, fiquem jabalins. Durant la temporada. Sí, durant la temporada. Vull dir, ara m'has dit 80, doncs te diré unes altres armes i doncs, pots dir més, menys o... Pensa que toquem bastant, que no en podem matar gaires més. Va, bueno, Clar, que això és el màxim, no? Pot ser? No, al màxim no, perquè en trobes, s'escapen, se fallen... els que no ho diuen... N'hi ha tiradors més bons i hi ha tiradors més dolents. L'altre dia m'han dit que a la zona de la Noguera, els que són caçadors allà, se cansen de caçar perquè potser en casen 2, 3, quan fan una batuda. I aquí en caseu 15, 16, no? Home, és que està tot el dia sempre als punts sense una bèstia, està més a punt. Aquí intentem portar una bona gestió i intentem controlar i saber on són i anem bastant. Que això no vol dir que vagis a caçar un dia en un puesto i trobes que no els trobes els jabalins. Vale. Bueno, va, comencem. Vale, ja s'ha cansat. No, perquè si no es fa llarg... Espavil. Suposo que tots els mateu amb rifles, no? La majoria. Rifle o un gabinet. Va, Toma ja. és que surten els dos. Amb ganivet, quants creus que haguéssiu matat? Només. A puro ganivet, Com si estéssiu a l'època... Encara que ho 12, 13. Tu creus que hi ha 12 jabalins amb ganivet només? Sense un tiro, Pensa que portes gossos, els gossos agafen els jabalins i quan els jabalins els tenen agafats, doncs tu vas amb el gabinet i... 12 o 13? Sí. Amb escopetes? Les que són... Amb escopetes n'hi pots una trentena, 40. Sí, però amb l'escopeta no pots tirar el jabalí, no? Sí, si portes ja bala, pots posar-hi bala. Vale. Hi ha cartutxo i hi ha bala, amb bala. Vale. Potser no en mataries 80 perquè moltes vegades tires lluny, però et posaries en puestos que... Quants has dit? T'he dit 40, possiblement sigui el més, Vale. Amb una pistola? Tia, una pistola és complicat. Sí? La bala és petita, potser? Una pistola, el tirar, te fa molt... Quan tires en pistola te fa molt cop amunt i és complicat, suposo que se'n mataria, no et sé dir quants. Més o menys, quants creus tu? T'has de mullar? Uns 20. 20? Déu-n'hi-do. Amb rifle, només rifle? Només rifle, tant com ni sortís, i tu què sent? A Marcos, amb fletxes, com els índios. Seria guapo. A Marcos potser no en tocaríem cap, Jo penso que no. en tocaríem Bueno, cap aquests nous perquè som nantros, però si sapiguessin fer anar arcos, vull dir, també es caça Marc. Clar. Possiblement, si fos gent experta, sí que en matarien. Tants com s'han matat, possiblement. No, perquè el rifle ve molt més lluny. Clar, has de tirar amb una distància més pròxima, però se'n mataria algun, sí. Ja et posaries en puestos que són més de pas, que normalment te poses en roqueres altes i els vas passar per baix, doncs en comptes de posar-te en puestos alts, te posaries els carrerons que et passen. Ja ves. Vale, amb una ballesta. Una ballesta. El mateix que amb l'arc. No cap. Vale, amb llances, com els que caçaven mamuts abans. Amb llances, doncs, suposo que passaria el mateix que amb els gabinets, quan te'ls agafarien els gossos, els podries... I si no hi haguessin gossos? Si no hi haguessin gossos, algun n'hi faries. Amb ganivet potser no. Sí, però pensa que et posaries els carrerons que et passarien... Crec, vull dir, et posaries estratègicament perquè et passessin per... Però tu muntaries d'una altra manera, això sí. Clar. I l'última amb trampes. Amb trampes n'hi et faries més, segurament. Més de 80? Si poguessis posar... Ells queden enganxats i ja està. Sí, abans, temps enrere, que ara és il·legal, se posava llaços, que es posaven els llaços als passos, i quan el jabalí et posava el cap allí, se quedava estrebat i es quedava allí mort. Perquè, clar, tu saps més o menys quins són... Jo ho sé, i tu si també ho sabries, que veuries per on passen. No és complicat amb trampes. Vale. Ara m'ha passat pel cap, deixant de banda tot això, quan feu canvi de junta?
O és una mica... A veure, nosaltres funcionem diferent dels altres associacions. Nosaltres no som res. Vale, és una associació. Nosaltres som un grup de gent que mos han fet junta i anem a caçar i fem tot el funcionament, ho tenim igual que una junta. Però no som res, ho hem parlat moltes vegades, ho hem de tirar endavant, ho hem de fer... Perquè no és obligatori. Clar, aquí el coto és de l'Ajuntament, no és dels caçadors. Al no ser dels caçadors, tota la gestió i tot ho porten ells. Nosaltres l'únic que tenim, ens autogestionem, a part de pagar el carnet del coto, paguem una quota que són, aquí estem pagant 30 euros ara, per persona, que es queden en un pot i aquest pot... Sí, i després fas menjades, van per una cistella de Nadal, fas coses així. Els gossers també, no? I d'això treus tots els... D'això tens els ingressos i les nostres despeses són els danys que poden fer els gossos, que aquest any hem tingut 4 o 5 enganxades. Que és molt o poc? És molt, cada vegada que has d'anar al veterinari quasi que et val de 300 a 400 euros. I després també a l'acabar els gossers se reparteix tot el que queda no, però bona part. Al final nosaltres no som una associació que ens anem a beneficiar nosaltres mateixos, sinó que el que busquem és dels quartos que han fet, els repartim, ens quedem amb un marge per poder iniciar nova temporada i ja està. Quants sou de socis, teòricament? Socis a la colla ara mateix som uns 45. Bueno, està prou bé. 45 socis. Només deixo una cosa? No. Socis de la colla, me refereixo a gent que ha pagat els 30 euros per ser al grup. Nosaltres cobrar 30 euros, el posem en un grup de WhatsApp i allí anem informant de tot el que anem fent. I som 45, i pot haver gent que queix una cosa, i pot haver gent que s'ha fet sòcia només per vindre el jabalí, i pot haver gent que ve autor a la perdiu i tot això, que vol col·laborar i paga la quota, se l'avisa el dia que vol vindre bé. Vale, molt bé. No, clar, perquè nosaltres ara fem des del jovent, i de veure no sé com funcionen ells i... Nosaltres ho fem per amoralar. Els que som... Heus a destacar una altra cosa, és que el més gran dels que som ara mateix a la Junta soc jo. Tots els altres són més joves que jo. Surt el cànera, tio. Ja ho sé. Però bueno, que es parle molt, que la població de la casa està superenvellida i aquí podem estar contents que som 8 més sembla a la Junta i els 8 no arribem als 40 anys. I també hi ha algun crió petit que també els agrada i van venint. Sí, i la generació que puja darrere no pateix això. Ja ho estan mamant, ja. Sí, ja els volen pujar. Sí, vols dir? Hi ha bona cantera. El teu encara no ho saps. Encara és molt petit. Intentaré. Al final ha de fer el que vulgui. Però bueno, tots els que hi som tenim nens quasi, no? Sí. I ara un altre? Menys un que té nenes. Bueno, no ho sé. Passem a la teva secció, Cristian. Con pelis de Trueba, detrás de Pedro Guerra, cuentos de Papini, reír llorando con Fellini, siguiendo al Che, sueño ser un disidente, Rude en el 69, Punk en el 77, luchar con Robespierre, ver pintar a Goya, joder a la corona, robándole sus joyas, ser un miliciano en el 36, sueño vencer al fascismo con Durruti y Oliver, la caída de Roma, ciudadano de Sodoma. Arrenquem. Jo avui estic adormit, És que estem gravant en hores que jo no estic acostumat. Ara quan acabem anirem a fer una cerveseta. Correcte. Això vosaltres. Tu també, home. Bueno, la qüestió. És que no ho hem dit, però estem celebrant avui fem 5 episodis del podcast. Llavors, he volgut preparar un especial de 5 episodis, de 5 episodis de la secció d'efemèrides històriques i en comptes de fotre's la xapa, perquè a sobre anem malament de temps. No, però ja la xapa. Bueno, és que potser triga més això que la xapa, que es pot fer normal. A la gent els hi mola la xapa. Me n'alegro, a mi també m'agrada molt fotre-la. Jo m'agrada escoltar-ho. De quedant no em quedarà res, però escoltar-ho sí. De veritat que disfrutes. Què vols dir, que fins al 5è no t'has dignat a fer alguna cosa? Fins al 5è no m'he dignat a fer res. De fet, havia preparat una altra cosa, però dic, bueno, tampoc vull fer mal, perquè cal, Humbert, l'últim episodi, me va fer lo de la cita, dic, li vull tornar com sigui. Ja m'ho va dir tu, tornaré, tampoc te vaig fer res dolent. No, encara gràcies, és que quasi que vaig lligar, potser. Sí, m'hauria de fer uns quants més. No vaig fotre en compromís, tampoc. No, però vaig dir, oi que m'ha exposat, ara vull exposar jo d'ell.
Bueno, aprofitant que està a l'Adrià avui també, ens faré un petit concurs inspirant-me en un joc que alguns coneixeu segurament, que és el Hitster, que el Hitster és de música, bàsicament te sona una cançó i tu tens una carta, comences amb una carta i n'has d'ajuntar 10. N'has d'ajuntar 10 i has d'ordenar... Un bingo musical? Sí, has d'ordenar per any, cronològicament, com tu consideris que van ordenar les cançons. En aquest cas no escoltarem res, però el que haurem de fer és ordenar cadascun 10 cartes, vull dir, s'han de barallar entre ells, 10 cartes d'història del poble, que són aquestes que tinc aquí, d'història de Juncosa, des de la seva fundació, com a poble, fins a avui, pràcticament. Llavors, comenceu amb una, cadascun. Però només podem tindre 10. I després qui fa més de bé, guanya, no? Qui reuneix 10, guanya. Ah, vale. De fet, en el Hitster hi ha comodins i se poden robar cartes, però clar, jo només he fet 20. Aleshores aquí... Aquí segur que heu fet trampes i ja se ho sap tot, No. La qüestió és, començaran amb una cadascun i això, i haurem de reunir les 10. Vale, jo us aniré ficant... És molt difícil, no? Jo us aniré ficant... Ficaré les cartes per aquí perquè... Sí, les projectarem, però bueno, són així de xules, ¿vale? Es poden reutilitzar. T'ho has currat, Sí, tio, aquesta setmana... Vinga, comencem per una fàcil, no? Aquesta li donaré l'Humbert, perquè a tu seria molt fàcil, potser. Però s'ho he dit abans. Això, però no s'haurà quedat. Hòstia, aquesta és dura, Fundació de la cooperativa. Ah, però ho puc dir o no? Vinga, va, jo te posaré aquesta que també és molt fàcil. Per començar. Vale, i ara què he de dir? L'any? Podríem dir l'any, no? Si el sabeu, podeu dir l'any. Si no? No us donarem cap comodín. Si no, simplement, aquesta l'heu de col·locar, vale? Poseu-la. Ara us donaré una altra i heu de col·locar si creieu que va abans o després en el temps. Si sabeu l'any ho dieu. Bueno, jo no sé, però jo diria que això deu donar sobre... Què veieu? Jo a la COPE. Podeu llegir, La inauguració de la COPE. L'inauguració del monument del mig del món. Vale. Fundació. Jo diria que ha de ser sobre... No, inauguració ja no, això és la fundació. 2000, 2002, de ser un any així. Vale. Ah, i no dic un any. Bueno, jo no us ho diré, igual. No, va fer 100 anys. És que no sé quants anys va fer. Fa ben poc. Que pot... Da igual, la qüestió és, ara us reparteixo una altra, vale? A cadascun. Aquestes també són fàcils, 1900, jo dic 17. T'has equivocat de 2 anys. Bueno, vinga, va. Vale. Aquestes són fàcils, també. Jo aquesta diria és la construcció del poliesportiu i tot això, jo diria que està sobre... Mai. Encara falta fer. Encara falta la pista de pàdel. Jo tinc l'aprovació definitiva del projecte de l'obra de la Casa de la Cultura. Si és més nou, va a la dreta? Si és més nou, clar, va a la dreta. Jo ho poso davant. Vinga, fica a la dreta. Va, jo te deixo espai. És que jo tinc aquí la xuleta, però no me fa falta, perquè vaig molt sobrat. Vinga, va. Seguim. Aquestes són dures pels dos. Vull dir, són molt semblants els dos. Caiguda de Lleida. M'has de remoure de Lleida. Home, això va... Claro, és fàcil en realitat. Això per mi és l'últim. L'últim. Tu comences d'aquí cap allà? Jo he fet el més antic. Doncs no ho fem. Tu vas Per portar la contrària. Tu vas de l'esquerra i ell va d'esquerra a dreta, da igual. Vinga, va. Haurem de demanar una altra taula més gran, que li cabrem. Podeu seguir per aquí. Vinga, va. S'acorda instal·lar un equip de megafonia per tot el poble. Aquesta és la meva preferida. Si no fos per això, no es fotria la torre amb els pregons, jo. És que això té a veure també amb l'article de Patrí de la Susana, que era l'Agusín, i feia els pregons ell a veu, si no m'equivoco. Vale. Vull dir que això ha de ser més cap aquí. El que no me'n recordo quants anys podia tindre aquest senyor, puc calcular més o menys, però... I aquí hi ha la construcció del primer dipòsit, que de moment no posarem. Vale. Espero no haver-me equivocat ja. No. Jo crec que et guanyaré. Clar, aquí, un per un, us hauria de dir si estan bé o malament. El que passa és que com no hi ha cartes per substituir-les, perquè les he fet justes, fins al final no ho direm. Clar, diguem els encerts i ja està. Però bueno, molt bé. Bueno, molt bé, tampoc. Que rius matau, no em puc equivocar de gaire. Ah, vale, no, sí, perdó, que tu vas al revés. Vale, és veritat. Se complica. Duríssima aquesta. Vale, jo tinc... Aquesta no t'espantis, vale? Perquè... Comença la Segona Guerra Carlina. Sí.
per la quarta divisió. Sí, el cos d'exèrcit de Navarra, això és... I... L'Humbert té l'inici de la Segona Guerra Carlina, que Juncosa se veu involucrada, igual que en la Primera Guerra Carlina, i l'Adrià té quan Juncosa és ocupada per la quarta divisió del cos d'exèrcit de Navarra, és a dir, pels franquistes, tot i l'oposició de brigades de la República, del 12 i del 11 cos d'exèrcit. És a dir, quan s'acaba el tinglado, no puc dir gaire més. Aquí se pot veure la creu que estava... Eren hagut unes quantes, sí. La creu de la missió. I un que me'n recordo quan era petit que hi havia l'arbre aquell. Que era xulo. Aquesta creu és aquesta ara al mirador. Vale. Bueno, al mirador de la carretera. És la La mateixa. telefònica, la cabina... A damunt de la plaça. No vam indicar aquí, Sí, on hi ha la sí. creu aquesta. Estàs segur? Què, m'he equivocat? Estàs És segur? igual, és igual. Ah, dale. Yo no digo nada, pero lo digo todo. Aviam Humbert. Fica-lo. Home, si rius, la fico aquí. No, t'has dit que és igual, pues deixa-la on estava. Bueno, perquè puc canviar igual, no? No, home, no. Però Venga, quan l'has venga, posat ja està. venga, otra. Documentació del domini i propietats vinculades al monestir de Poblet. Això ha de ser. Vale, t'ho explico. Simplement, Que és un cosa era de Poblet. clar, quan va passar a ser de Poblet. És a dir, Quan va passar a no ser de Poblet. quan va passar a ser de Poblet. A ser de Poblet. Tu no ho era, va passar a ser-ho i ara ja no ho és. Correcte. Tu has llegit aquí, caiguda de Lleida en mans de Ramon Berenguer IV i inici de la conquesta cristiana de la zona de les Garrigues. En algun moment conquesten Juncosa i això d'aquí t'està referint a quan se va fer la carta de poblament amb la qual Juncosa va passar a formar part de Poblet, que això hi vaig parlar en el primer podcast, vull dir, t'estic ficant a prova, perquè ho vaig dir, Sí, aquest vam va ser- celebrar l'any en el primer podcast. Aquest va ser el que va fer que Juncosa entrés a mans de Poblet. Bueno, Contigo empezó todo, podrías decir. Ramon Berenguer IV, contigo empezó todo. així. Joder. I aquesta és més fàcil, no?, teòricament. Bueno. No se va donar algun premi Això està en la revista. del comerç d'aquest últim No any? te la vaig llegir? Què posa? Segurament que això no. Posa... Per què la fa jo? Bonaventura Soler va comprar els drets per explotar el servei públic de viatgers en automòbil entre Granyena i Lleida, la granyenense se deia. Quan li va ser adjudicar la concessió perquè arribessin fins a Juncosa? O sigui, quin any? Més o menys? Home, això t'ho pots imaginar, Adrià, fill. Sí, no, clar que m'ho puc Adrià imaginar. Fill, te diu. Aquesta era l'última. Home, aquesta l'última, jo quasi que ho posaria... Jo, mentrestant, vaig a veure que te estigui correcte. Jo quasi... No me'n recordo. Correctíssim. Ah, anava a dir... No... Quina cara és Se't queda una cara de tonto quan estàs gravant. Ja. T'estàs xerrant de xeques i veus que no grava. Ja. Que ja el teniu, més o menys? Més difícil del que em pensava, eh? Vale. La gent dirà que tontos que... No pensis. No. La gent ja pot dir, perquè vinguin aquí. Vinga, va. Fundació del Col·legi de la Sagrada Família. Aquest era el de... Aviam, on estava l'Ajuntament abans? Sí, però era Perdó, de nenes, l'Ajuntament de abans. nens, o de ja quan van començar... Era Aquest era el de... de les monges, no? Mm. Però que només hi havia nens aquí? Me penso que sí. O... Bueno. Aquest està relacionat... M'ho puc imaginar. Què Què era posa? més important, l'educació o la cooperativa? Temps enrere. Què podia ser més important? Ok. La cooperativa, no? Fundar un sindicat o fundar una escola? Jo crec que en un poble tan agrícola com aquest, no? La cooperativa és... Ah, ho dius per antiguitat? Claro. Però aquí què te posa? Quan se va fundar? Fundació del Col·legi de la Sagrada Família de Juncosa. No te'n fis amb això. No te'n fis per això. Tu què tens a dir? Des de Juncosa s'inicia un procés de creació d'un hospital al convent de la població i que donarà dret El a mateix portar convent? El mateix convent? malalts refugiats al poble. Això parla del context de quan van haver refugiats aquí a Juncosa, que els van ficar al convent. Per què? Perquè el convent havia sigut expropiat Saps que van haver refugiats? i el van utilitzar com a hospital. I com Van a... haver refugiats a Sant Joan? Sí, correcte. Aquestos? Aquesta és la foto. Calla, va. Aquesta és la foto de... Jo mirava a veure si coneixia algú, però no... No, perquè clar, són Sí. refugiats de fora, són vale. refugiats de fora. Vale. Clar, venien del front. Sí. Vale, va. Sí. 2, 4, 6, 7. Falten 3. Les tens justes? Vull dir 10 i 10. Ah. Vinga. Obres d'ampliació de l'església. Home, això... Uf. No l'actual, Clar, és que aquesta foto enganya. Clar, no tenen fies de la foto ni de l'última obra actual. És a dir, l'aspecte actual que té l'església, Sí? És la perquè última que s'ha l'anterior no l'hem conegut, fet. No, òbviament. l'aspecte actual que té l'església, de quina època és? Saps què vam fer un dia, eh?
Això, la seva era la Segona Guerra Carlina, la teva és la primera. Vam dir, anem a escampar una cosa que no sigui veritat. I estàvem al xiringuito, quan jo no el portava, potser fot 4 anys. Estàvem sopant i vam dir, que heu vist que han de tombar el campanar perquè l'han de fer nou, que hi ha una esquerda, no sé què. I al cap de 2 dies m'ho van preguntar a taula, tio. Ho va sentir algú d'alguna taula al costat, és i vam que preguntar, però va ser superbèstia. Sol passar. Hòstia, No. Bueno, podríem ficar el del Cano, és el mateix, no us heu fixat? No. El de l'església del Cano. Quan passes per la La carretera. cano és més guai, que és de color lila. És de color, també, com el dels torns, tio. Sí, són els Mossos, tio, quan vas cap a... Pues ara que no m'agradaria ficar aquí Què va? llum, Què va? tio. Ara que no. Va, tira. I música, Sí, una rave. Joder, no sé per què tocar els xungues, tio. La família Mor... Ho vaig posar... Ara te una fàcil, vale? No, que no passa res. La família Mor, que són els que van construir Casa Pubill. Vale. La seva casa de Pairà. Correcte. Això fa anys... Aquí què posa? Hòstia, no ho sé. Construcció de l'església. És a dir, l'original, la primera. Jo crec Jo que té diria que ha guany. d'anar per aquí, ha d'anar per De aquí. fundo. Molt bé. Home, però no li diguis. A veure, però si ja l'ha posat, què més dona? Vinga, va, Si em guanyes, me guanyes. I l'última, li donaré... No, aquesta perdria, que l'he putejat molt. Bueno. Es celebra el primer bateig civil a Juncosa. Això està guapo, tio. Bateig civil, què significa civil? Que no és religiós. I com se fa això? Ah? Pista. En quina època se podria fer això? Que no és l'actual. El que, ven, torna. Bateig civil. Rosa Maria Rosa Navàs? Ja sé qui és. La mateixa com a llibertat, el que passa que després... Fuà. Bueno, a veure, això són... Allò, això ho vaig veure. Els dibuixos aquests que era allò que es donava... Són sellos. Sí. Ah, bueno, no, això són vals per... Sí, per comprar a les De botigues. 50 cèntims, Jo- una peseta i 2 pesetes. Jo em ballen tots els anys, ja. A veure, Normal, normal. Jo també. És que jo ets molt friqui, tio. Ara, per aquest, jo diria que va ser sobre el 2000 o així. És que això també té a veure amb els refugiats, que sí? Que m'ho has dit tu, que els refugiats no tenien i l'Ajuntament no els donava això. Però al final te puc fer... Què vols, que te respongui? No, Col·loca-la en el teu pis. És que veus com juguem avantatge. Sí, és que... me fa... Si sap més que tu, sap més que tu. Sí, ara veurem quin sap més. Això, No sé si va abans de la 84 o COPE i així. del col·le, això. Crec. De la COPE... M'ho diràs tu, perquè jo no he pogut sortir de dubtes. Perquè jo he vist... Jo el que he vist és, diguéssim, els decrets, no? O les obres, o l'aprovació del pressupost, però no he vist... En el total no he vist la inauguració, no sé quan se va Jo acabar. a casa tinc una foto, que la va fer, bueno, una foto, un dibuix que he fet a mà, i encara no està construït. Vale. I és del 80 i pico. Crec recordar, te parlo de memòria. Però quan se va certificar l'obra va ser el 78. El que passa que, clar, fins que se va acabar tot, el complex... Pista. La gent que va inaugurar això està viva o tots han d'estar molt... Ah, que ja estàs canviant. No, estic preguntant per què aquesta. que no t'ho diré. La gent que va inaugurar això està viva, diu. Que és el col·le vell, que no és l'actual. Ja, però- L'actual és aquest. Vale, va, Com és que estigui viva la gent? Que ho posem de més actual Ja o està, més va. antic? Aviam, però espera, vaig a repassar. No, però posem-ho així. Bueno, no. Però així no puc veure quan se fa. Ah, vale, Tu correcte. ho vas mirant. Correcte. No? Tot això ho projectarem, Ja t'ho passaré. Sí. Vale? Vinga, va, a veure. Vale. Inauguració del mig del món. Era una xuleta, no? No, és del 97, un any abans de que naixés jo. Sí, correcte, és la més recent. Sí. Les escoles. L'any 92, 93, el 92. Aquestes? Sí. Les escoles? No, són dels anys 60. Estan igual que el primer dia. Aquestes, Mm, Són dels anys 60. Mon pare ja hi va anar aquí. S'acorda l'acabament de les obres de les escoles, demanar autorització a la direcció d'ensenyament per traslladar les abans classes. s'anava a escola, s'anava aquí dalt a la plaça. Jo encara hi vaig anar. Aquesta que Tu vas anar aquí dalt a la plaça? Sí, jo vaig fer la guarderia aquí dalt a la plaça. La guarderia, però La guarderia. No, però al col·legi s'hi anava. També? Jo crec que sí. Vols dir que no vas començar baix, tu ja? No, Ah, No, jo ho sabrà, jo ho sabrà. no, jo quasi que posaria... Això contrasta perquè... Sí, perquè ja- No et vull dir que no estés fet abans, Vale. però igual se va pujar aquí dalt per fer Vale. reformes o alguna cosa Potser així, sí. però bueno, És que se van reformar, se van ficar més aules. jo el que he mirat és això, vull dir que és que l'any 92, me sembla, vull dir, parlo de memòria. Pues, 90, són dels anys 92. 60, la construcció. Són dels anys 60. L'any no està... Jo te'n recordes aquella placa franquista que vaig trobar al magatzem? Jo és del 67.
Però això és més antic encara, Jo penso que era el 61. Bueno, de fet ho tinc aquí la xuleta. Bueno, és igual. No, ràpidament. Hòstia, no. Ah, sí. No. Sí o no, a veure? Sí o no? Ah, no, 1961, correcte. Sí, 1961. Se deurien fer reformes o tal i qual. Claro que has anat. Si Eh? mon pare és del 75 i em sonava que havia anat a baix. Tu també has tingut que anar per collons. A baix, clar que he anat. Aquest dia, A baix sí que he anat, però aquí dalt... També hi havia escola. Aquí la guarda, tio. Devies anar. Però jo em sona que encara... Bueno, igual tinc el record aquest de que... Sí, potser sí. Has ficat les piscines pues- abans. Has ficat Sí, no, està clar. Jo he posat abans... Però van perquè- després. Sí, sent del 60 totalment Sí, d'acord. van després. Després has ficat el dipòsit, Que no va. que és de 1897, és de finals del segle XIX, que vull dir, que vale, però clar, has ficat la creu franquista, que és quan se va acabar la guerra, que venia després, vale? Lo del Soler, quan agafa la línia, fins a Juncosa és l'any 60, vale? Aniria aquí. Refugiats, just aquí, vale? Guerres carlines, evidentment. Tu tens la primera, no? Bueno, 1835, és quan hi ha matança aquí als afores de Juncosa, dintre del context de la Primera Guerra Carlina. La primera església, que és del segle XV, 1468, aquesta actual. 1468. La primera església que hi havia fora del clos del castell. I l'escriptura, conforme el castell de Juncosa, que es deia Hortó, abans de ser batejada com a Juncosa. L'última? Ja està. Vamos, que s'han dit la primera i l'última. No! Aquestes tres correctes. Mira, la que m'he posat a puestos, 1, 2, no? No, aquesta tampoc sí que t'ha puesto, 1, 2... I el dipòsit tampoc. No ho he fet bé, home. Bàsicament t'has liat aquí, bàsicament. Sí, Al final sí, molt bé. Si falles una, falles dos aquí. Vinga, va. Si falles una, te pot fotre tot a prendre pel sac. Ja fliparàs. Si us donaré suspens els dos. Jo crec que ho tinc tot bé. Vale, va, Casa de la Cultura, perquè és interessant. I tu per què portes la xuleta, que si no... No t'he mirat, no t'he mirat. Estan ordenades, Per com les has fet tu o...? Sí, de vale. nou a vell. Vale, has ficat la Casa de la Cultura, que me penso que es va acabar el 2007. Les obres van ser 2004-2007. Déu-n'hi-do, Sí. L'any que ve 20 anys. Sí. Me passen ràpid, Has ficat... 2007. Ah, vale, però potser els en papers. 2004-2007 Jo treballava a 2009. l'Ajuntament, me sembla. Més tard se va acabar. Jo diria que sí. Vale, clar, jo el que he vist és la certificació de l'obra. Jo estava treballant quan se va acabar. Vale. Després has ficat la megafonia, que és de l'any 80, la primera, 1980. Vale. Després se va ficar una altra per tot el poble i tal, però van ficar una primera. No vaig malament, Família Amor construeix la casa pairal a l'actual plaça Major. Uah. L'has ficat aquí. Home, és que el cabron fica aquesta foto, que és d'aquesta tarda i potser... Què em fot d'anys? Aquesta és del segle... L'actual és del segle XVIII, aquesta. Després se van fer afegits a més, però és de mitjans del segle XVIII i has ficat obres d'ampliació de l'església aquí, se porten 10 anys, Vull dir que l'has clavat, però per molt poc. Va bé, no? Mira. De moment 4 de 4. 1759 se va reformar. Ja t'equivocaràs, ja. Vale? 1759. I aquesta seria 1746, 10 anys abans. 1749 s'acaba, 10 anys abans just. Que clar. La família Amor ja estava testimoniada de molt abans, Només que aquesta casa se la fan al 18. Només hi tindràs 2 de bé. Però en canvi, has ficat el sindicat aquí, I per sacar el xaval. El 19. Com és que el sindicat, o sigui, el cooperativisme és un fenomen contemporani? No pot estar a la mitjana, un sindicat. O sigui, la cooperativa. Com és que sigui més antiga la cooperativa que A veure, a la meva defensa és que em fiques aquestes fotos i em fiques la de la cooperativa. Se tracta de saber dates, no de saber... Ja. Visualment, quin és més vell? És igual. Què vol dir? Una foto de l'església en blanc i negre? Jo t'he ficat la... Mira, aquestes 3 malament, de moment. Vinga, Què dius? molt malament, Aquestes 4 bé. Molt malament. No, perquè aquesta no. Això va aquí. Bueno. Vale. Però... Fundació del Col·legi de la Família, evidentment no va aquí, tampoc. No és més antiga l'escola que l'església. L'església sempre és el primer. Veus? Bueno, això és la Aquesta l'ampliació. és la que et deia que L'ampliació. s'ha de tombar sobre els anys. Sí. Se va inaugurar el 9, o aquí on hi ha l'Ajuntament i tot això, l'any 90 i pico. Sí. Aquesta s'ha tot, bueno, 70. Pues jo em sona entrar per la porta de baix, però deia ser molt petit, Estic parlant de 2 o 3 anys. Entrar per la porta de baix i hi havia com unes escales.
Aquesta la van fundar a finals del segle XIX, la van clausurar l'any 71, 1971. La van tancar perquè van fer una reforma educativa i la van tancar i es van traslladar. Però no sé si l'edifici va seguir en peu fins que no se va fer l'Ajuntament actual. No ho sé. No sé si tu no havies nascut tampoc. No sé si... No, l'Ajuntament actual és del 93. Jo soc del 87. Hòsties! El Vir! Com a piropo! Gràcies. Bueno, jo què sé. Jo porto un despiste. Has ficat batall civil abans que... Bueno, el primer de tot, el batall civil. El batall civil se va fer durant la República. Si no sabia el que era, tio. Un batall civil. Jo pensava... Aviam. Un batall civil. Home, jo entenc que és el canviats, no? T'he ficat uns sellos que tu sabies que eren de la República, vale? Que se van emetre durant la guerra, de fet, però era com a pista. Això aniria aquí, vale? Perquè això va ser l'any 37, l'any 1937, batall civil. Tot bé, tot bé. De documentació del domini, bueno, Juncosa de Poblet, estaria bé... Sí, està bé aquí. Quin tens malament? El de la Segona Guerra Carlina. La Segona Guerra Carlina és al segle XIX. La Segona Guerra Carlina a mitjans del segle XIX. Malament vist. Bueno, empatats, Jo no empato... Les guerres carlines són al segle XIX. No, que no t'hi contes de bé jo. Bueno, i carlins encara n'hi ha. Carlins encara n'hi ha. Vull dir que... I això, evidentment, és el primer, no? La caiguda de Lleida, després quan prenen Juncosa, el següent és Poblet. Jo crec que si fa o no fa... Si fa o no fa, els dos són un desastre. Però bueno, és el que hi ha. No se puede ser expert en todo, no? Està currat. No, jo dic que bueno, n'hauria de saber més de temes d'història. Això us ho podeu quedar i ho estudieu. Bueno, deixeu per aquí o ho aprofitarem per una cosa o altra. Vinga, va. Vale, Esports? Me queden... Esports i català. Dos seccions, sí. L'altra no me donarà temps. No, ja l'he fet l'altra. Ah, la de los sketches. Sí. Vale, pues passem a la secció d'esports. Foten normes. Estan fotent un merder amb el futbol. Que n'hi ha per llogar-hi cadires. No l'esteu avorrint el futbol. I tots cobreu, cabrons, tots. Tots esteu cobrant. I esteu traient normes i normes i normes. Al baloncesto n'han posat 10.000 de normes. Amb el futbol... Del futbol, com que anem bastant justets de temps, sigué breu. Hi ha partit dissabte. I com que després fem una mica de... més actualitat del poble. Vale. Dic que les nenes juguen demà a les 4, això ho veurem després del partit, vull dir, espero que guanyin. Han baixat 2 posicions de l'últim capítol, perquè a l'últim episodi anaven segones. Vale. Han baixat 2 posicions, però tenen 2 partits menys que la que va a segona. Llavors, si guanyessin els 2 que li queden... Demà guanyen. Empatarien. Perquè estarem nosaltres aquí recolzant. Si guanyen els que li queden, se queden amb 29, perquè en tenen 23. Hasta aquí. Molt bé. I juguen, no me'n recordo molt aquí, però ho he vist abans. Sí, tio, Binèfar. Binèfar. I després del Bellaguarda... D'on són Binèfar? Això és Huesca? Sí, és de la Franja. Sí, no? Venen de la Franja. I després del Bellaguarda va empatar el derbi 2-2. No sé si saps quin és el derbi. Contra Llardecans. Sí, contra Xaval, que estic puesto allò, Bueno, clar, tu vas vindre a entrenar. I juguen diumenge aquest a les 7 de la tarda, que si venen uns quants aquí a Juncosa, no sé com anirà el partit. Juguen a les 7 de la tarda? El diumenge. Menys mal que és a les 7, també et dic. Sí. Poden dormir tot el matí. Joder, nosaltres anàvem sense dormir, moltes vegades. Jo sense dormir no, però amb ressaca més d'un dia... És millor no dormir, quan vas a jugar. Unes entreposades. Almenys estàs actiu, encara que vas una mica borratxo encara, però... Bueno. Passem a la secció de... Com? Agenda cultural, Sí, fem l'agenda cultural. Hola a todos. Bueno, este vídeo es un vídeo para que lo difunda todo el mundo, para ver lo que ocurre aquí en Mallorca. Demà tenim el carnaval, ¿vale? Se m'oblidava ja, Això és un petit avance, No el Cristian volia fer tot l'episodi amb això al cap. Sí, no m'han deixat. És que me tallen les ales, tio. Me tallen les ales a aquest poble. Ni sap? No és la primera vegada que me'n poso. Ja veurem qui guanya el premi... Sempre tens que és per carnaval o també t'agrada... Roleplay. Tot no s'explica. Roleplay. Jo me'n faré ja perdut perquè si no se'm caurà. Bueno, demà tenim el carnaval a Juncosa, 14 de març, som els últims. Sempre es va un mes darrere dels Quan ja ningú li fa per obligació ja la gent, saps? Que forçat. La qüestió és juerga, ja està. Sí. Algo que celebrar. I llavors el temps ha dit, els vaig fotre pluja
aviam si encara fot més ràbia, saps? Per tocar els collons. I demà també pluja i fred, vull dir que no sé si se podrà fer la xaranga, que és a les 6 de la tarda, després del partit. Sí, la farem, no pateixis. A sobre és bona, tio, tinc expectatives amb aquesta xaranga. Si no que siguin xubasqueros. També. Venen disfressats de Minions, Ja ho he vist, el cartell. No, són bons, no, aviam què tal. Fem això, la xaranga a les 6, sopar com sempre, no? Sí, com sempre. Del jovent a la sala. Algo de bingos. Algo de bingos. Jo dormir. Algo de premis per a nosaltres. I tot. No, tranquil que nosaltres no guanyarem. Ja. Un que ho organitzem nosaltres i dos que Ja. jo que no guanyaré. Bueno, i hi ha dos DJs també. Bosquet i- El DJ Bosquet, el de la Granadella, el Guillem, i el Pau. El Pau Petit, sí. molt bé. Començarem abans, perquè el cartell vaig ficar a les 12 de la nit, però és que, tio, si el sopar a les 9, entre el bingo a les 11 ja podem començar, no? És que això en pic s'acaba el sopar i... Has de fotre. S'ha de fotre Sí, canya, perquè perquè si si no, no la gent s'apalanque i... Per això. Bosquet, si li dius. No, ja li vaig dir, a les 11 ja pots començar. Espero que no em demani més coses, tio, perquè te juro que jo tècnicament sóc un desastre. És intens. No el puc ajudar, tio. Clar, que és connexions, que si no sé què, que si tenim... Enxufes, que Jo, si wifi. Vine i mireu, perquè jo no sé com funciona això. Però bueno, bé, sí. I després d'això, jo volia dir la calçotada, ja ho tenim també, que és l'11 d'abril. La calçotada que l'any passat no se va poder fer per la pluja. Bueno, es va fer, el que la gent s'ho va tindre que emportar. Correcte. És l'11 d'abril. Festes majors ja avisarem també, però bueno, ja hem quedat aquesta setmana per tancar programació de Festa Major del maig i de la Setmana Cultural també, estem en ello. I La no ho sé, inauguració dels pisos, que Ja ho he dit. ja ho has dit? he dit que ja ho avisarem, no? Ah, vale, no es pot dir encara? Vale. Bueno, sí, ho pots dir, No, no sé, no me'n recordo el dia. El 30 d'abril. Vale. I després un altre dia, també, que ja avisarem del dia, inaugurarem la biblioteca. Correcte. La inaugurarem per 50a vegada, potser, perquè... però des de la central ens obliguen a fer-ho. Per l'entrada a la xarxa. Bueno, ja estem a la xarxa, però sí, és com Vale. hem entrat a la xarxa, doncs... Vale, jo me vaig perdre l'anterior, així que bueno, ja intentaré estar en aquesta. No existia, no existia... No existia ja. A Juncosa no. No existia, era Trenso. Sí. Vale, ja està. No hem parlat una cosa. Tu vols dir Jo alguna cosa? abans d'acabar, el que voldria... Mentre que això ja... Ja? Vinga, va, sacat de I que carnaval. abans d'acabar el que volia dir és que avui sóc jo aquí, he vingut una mica en representació, em vau invitar com a Correcte. caçadors, però que jo no sóc ningú més que els altres, al final nosaltres som un grup de No, gent sí. que intentem disfrutar i passar-nos-ho bé i jo no sóc més que ningú. I tots som, Bueno, però tots som el mateix. no l'altre, vull dir, Molt content, tots no té cap guillem. molt content d'haver vingut, ho vaig comentar als companys i en principi que cap problema. Molt bé. Perquè de la Copa no vens en representació, però també podries. També podria, també. Vull dir, dir que clar, que no la representes massa, ets Pot dir antic que- treballador de l'Ajuntament, també. Sí, sí. Toquem tots els pals, toquem Antic tots els bibliotecari. pals. Sí, Hòstia, aquesta no me la sabia. sí, sí. Toco tots els pals, Hòstia, molt bé. Aquí mateix? Sí, sí. Ah, molt bé, molt bé. No, no és... Jo m'he deixat una cosa de l'actualitat que no he pensat, fem-ho ràpid, Vinga. que amb això el cap sembles un Terian, tio. Ja m'ho diuen, ja. És que m'agrada per això. Bueno, explica't. És que de fet, això, me penso, que deuen així és una bufanda, tio. Hòstia, doncs és més hortera amb això. Sí, sortidíssima, m'agrada més l'altra. Però bueno, això va per aquí dins. Saps? És igual, no... Vinga, va, català? Català. Jo cada vegada que agafo el cotxe i vinc a Barcelona, tio, em poso negre, tio, és que els mataria a tots, perquè és que, clar, et passa un patinet elèctric, una moto... Sí. Bueno, vehicles que no he vist mai, també. No sé, et passa Una roda, hi ha gent que va amb una roda. Aquí, aquí. Vale, avui us porto, vull dir, no és res ni de concursos ni res. Us porto paraules en anglès que la traducció està mal feta al català. Vull dir, haurien de ser així i no són així. Faig el primer, Actually. Vale. Vull dir, no vol dir actualment ni actualitat. Vol dir realment. Sí. Vull dir que no, hauria de ser... M'explico o no? Crec que l'hem entès, però volem que segueixi explicant. Sí, explica. Sensible, no sé, sí. Vale. Sensitiu. És sensat. Ah, sensat, vale. Hauria de voler dir, pues, sensible. Clar. No? A català o a castellà, que també passa. Però sí, en aquest cas a No, català. però el castellà és igual, aquest podcast aquí. Totalment. En català. El que veig aquí és que jo tota la setmana que us estic demanant que em digueu que parlarem, que em direu, que em preguntareu, i no dieu res, que improvisarem, i tots aquí en xuleta, anar llegint... però... Si a mi no me deixa, improviso en talla. Me diu, passem a la següent secció. Vale, va. Library. Com? Library. Ah, vale.
Clar, no és llibreria, vols dir? No és... Biblioteca. És biblioteca, claro. no és llibreria. Ja. Després, assist. Assist. En plan d'assistir, No, Assistència, no? Sembla. És ajudar. Ajudar, potser. Ajudar, no és assistir. D'assistir. Assistir en algú. Després, fàbric. Fabricar. No fàbrica. Vol dir tela. Ah. I hauria de voler dir fàbrica, no? Fàbrica. I fa ràbia, això. Sí. Que fàbric no sigui una fàbrica. I no ho és, també? No. Parents. Parents és pares. És pares, No és però no parents. Ja. És pares, no parents. Fa el lío. Després, lecture. No és lectura. Vale. És classe o conferència. Vale. I després, bueno, èxit, doncs sabem el que és. I embarasset. Sí, com embarazoso, en És castellà. avergonyit, no és una embarassada. Ja. Pues això li demanem al que mani d'això a Anglaterra, que si ho pot canviar. Per fer-nos-ho més fàcil. Ens anirà més bé tots, vull dir, no cal tantes acadèmies d'inglès. Sobretot amb tu, No, tu sí que té cal. Té. No, jo em defenso, quan vaig por ahí. No, jo també. No se'm dona massa bé cap de la... Ara, la veritat que no m'agradaix anar a l'acadèmia. Vull dir, perquè no sé si era el model educatiu que utilitzàvem o què, però no sé. Vas fer acadèmia, anglès? Sí. Però no m'acabo. A mi m'han fet fora de l'acadèmia. Vaig estar 2 anys i m'han fet... La profe em va dir aquest nen que no torno més. No es vàlid. Sí. Va dir, bueno, jo crec que vam fer una confabulació entre els meus companys i no ho sé, perquè me van acusar de... Perquè vas pegar amb algú? No vaig pegar a ningú. Me van acusar d'haver insultat a la profe i me van fer fora. I si en cas que hagués insultat a la profe, com ho sap la profe? Algú li ha hagut de dir, saps? Perquè no la vaig insultar directament, en tot cas. Igual hi havia càmeres, La qüestió és que un dia me van fer fora, vaig dir, venga, jo no he de fer anglès. Pues mejor. Perfecte. Me'n vaig al parque. La Carme hi va i és una meravella. No, està bé. No, sí, de petit. No, ja. Venen aquí de Quinzanàs, de Borges, i els hi fan classe aquí. És que l'altre dia vaig veure la Isa, anàvem amb l'Arnau a buscar les disfresses a Lleida, a una acadèmia d'anglès. No sé si era el Quinzanàs, però era una de Lleida. Podria ser. Allà a l'entrada, el que seria Parc de l'Aigua, per allà a prop. Sí, allà n'hi ha una. Sí, passant el Parc de l'Aigua, en aquells edificis nous que han fet. Sí, la veritat que tal com ho fan, el model que segueixen és una meravella i els ensenyen sense estudiar. Te menjaves tu quiricu? Jo faig el que puc. Què saps per què li diuen quiri? No. Ja no m'ho diuen, només m'ho dius tu. Com t'ho dic jo? Sí, que era un gallito. No, explica-ho. Bueno, perquè un dia menjava quiris a col·le. Menjaves? No sé el que és un quiri. No. Caserío d'aquests quadrats. Caserío, aquests quadrats. Com formatge fresc, d'en què? Sí, a quiri, vale. I a partir d'aquí, com que un dia menjava, doncs... Vale. I es va quedar a les... I durant molts anys m'ho van dir. Ara només ho dic jo. Ja només m'ho diu ell, per fer la nota. Ho tinc agregat amb quiri, Ei, una horeta, Més o menys va durar això de la Susana. Por ahí, sí. Ja està bé. Bueno... Que se t'ha fet llarg o no? No. A què no te n'enteres? S'ha passat superràpid i molt distès, en veritat. Podríem estar perfectament... Una horeta més. Ara seguirem fora càmeres. Sí, ara... No, si tinc que ser amb la taula i tot allò amb cascos i així, ni te n'enteres. Bueno. No, que és molt distès, vull dir, com que vas parlant al final sembla que estigués a la taula del bar parlant. Sí. Només te falta la cerveseta. Correcte. Fallo el vostre. Fallo. Bueno, doncs moltes gràcies per venir, la veritat. I res, el proper episodi tornarem a estar l'Hubert i jo. Sí, que pena. Ja pensarem algo que mareja. Encantadíssim de vindre. Ja li vaig dir bé, que cap problema. I res, si esteu sols i voleu que torni, més problemes. Ojalá sigui un fitxatge. Pues bueno, fins al pròxim episodi i... Ciao. Me penjat en fuet, sobrat d'actitud. Johnny rapeta el bruset i buscant la llum. Me penjat en fuet, a coses com un ruc. Ja quitar-me de beber i buscant la llum. Me penjat en fuet, sobrat d'actitud. Johnny rapeta el bruset i buscant la llum. Me penjat en fuet, a coses com un ruc. Ja quitar-me de beber i buscant la llum. MGT los socis.